Doncs ara que estem aquí al cor de la Mariola, prop del conegut càmping de Mariola, és un lloc prou bo per recol·lectar herbes. No trobarem el timó reial per aquí prop, però tenim timons de diferents tipus, tenim estepa, tenim moltes plantes per aquí, en secarrals i dins la serra, i el que tenim aquí, ara aquí al davant, és l'orella de llebre. Flomis lignitis, diu el nom en llatí. És una planta que és gran, molt vistosa. Suposo que li diuen orella de llebre per aquestes fulles que té allargassades, que podem veure aquí. I el que té una clara funció ornamental, perquè ja veieu que les flors, en tallar-ne una, són molt boniques i vistoses, d'un color groc, prou cridaner. A banda del seu color cridaner, té propietats medicinals, també. Sobretot relatives amb l'estómac, antiinflamatòries, diurètiques, i també té propietats antiinflamatòries per exemple, les hemorroides. El seu efecte no l'hem constatat, però bé, és el que ve a la literatura. I no té una olor forta ni un sabor molt fort. Per tant, a l'herbero no marcarà gaire el seu sabor. Pràcticament, l'olor és molt, molt, molt tenue. Encara que és molt vistosa, no és un olor potent. Si podem preparar, per exemple, una botella d'herbero per a un regal, li queda molt bé clavar una rameta d'orella de llebre al mig, perquè li dona molta presència. Aquest color groc ressalta si la fiquem quan encara està verda i no l'ha perdut, i queda ornamentalment, li dona molta presència i molt bon aspecte al nostre regal, que pot ser la botella d'herbero, per exemple, per a algun amic o familiar. Estem aquí en el vergel de Pedro el Retiro, Pedro Peixman, que com podeu veure és un paradís per a les abelles. I tenim aquí la santònica, que és una planta, com podeu veure, tot està aquí. De la Serra de Mariola. De la Serra de Mariola, molt típica en els herberos de Banyeres. I té una pinta, diguem-ne, com... Així la forma és com un rabo de gat, paregut. És com un rabo de gat. Si tallem una, per exemple, veieu que la forma és també ideal per a decorar les botelles d'herbero. Si tu la claves enmig d'una botella d'herbero, queda perfecta, no? Sí. La veritat és que queda perfecta. L'olor no és molt intens. No té aroma. Una forma de diferenciar-la fàcil és per aquest tipus de fulla, val? Perquè moltes vegades no la veurem en flor. Però podem veure aquest tipus de fulla, que és molt característica. Claro, una fulla que està, si les dones compte, la nervatura que té, sí. I és dins la serra. I està serrada, està dentada la fulla. I forma de llança. Sí, i així és com la diferenciarem a la serra. En tota Serra Mariola és prou comuna a la vora dels camins, sol eixir. Vale? Doncs agafarem una poca per al nostre herbero. Molt bé, aquí hem trobat la famosa sàlvia mariolenca. Estem prop del Mas del Parral, aquí a Mariola, entre els termes de Bocairent, Banyeres, Agres, Cocentaina i Alcoi. Ben bé estem al mig de la Mariola, en un lloc, com podeu veure, ple de flors i ple de plantetes. I aquí tenim la sàlvia officinalis. Aquesta sàlvia és un dels components típics de l'herbero, sobretot a la zona de Beneixama el gasten prou, l'herbero, la sàlvia, encara que hi ha que anar en compte, perquè es cureix prou el que és el licor, Li dona un color prou oscur. Aquesta sàlvia és l'única mengívola i és molt gastada també per a fer, per exemple, salses, de cuinar. Amb mantega pots fregir les fulles, se queda cruixent i després ahí pots cuinar verdures, carn o el que tu veges. I aquí tenim una planta, veieu la roca, creix en moltes bandes, però aquí està tot ple d'aquesta sàlvia. Aquí veiem la planta que neix, pràcticament neix de la pedra, de la roca. I el que collirem seran aquestes tiges on està la flor, i veurem mal que també és una planta, igual que l'orella de llebre, és molt bonica per a ornamentar, per a decorar, la nostra botella d'herbero. Una vegada la deixem ja una botella única de litre, podem ficar també una junta a l'orella de llebre, una de rabo de gat i una de sàlvia. És molt típic deixar-les aquestes plantes, aquestes rametes, per a decorar la nostra botelleta. Tallem unes quantes perquè no gastarem massa. Per a l'herbero, en un parell de rametes de sàlvia tenim prou.
Clar, si ens agrada molt, molt la sàlvia i som molt fans de la sàlvia, però en clavarem més, eh? Inclús pots fer un herbero només de sàlvia, eh? També hi ha herberos que només poden gastar sàlvia. Això ja a gustos.